La Igualadina Alba Vergés ha dit al jutjat que l'aturada de la vacunació de policies i guàrdies civils va seguir el criteri del Ministeri. Ha assegurat que davant la falta de vacunes i la recomanació de posar AstraZeneca només als majors de 55 anys, es va decidir vacunar seguint els criteris d'edat i no fer-ho amb el personal essencial de menys de 60, segons han explicat fonts jurídiques. Vergés ha declarat com a investigada i de manera voluntària arran de la querella dels sindicats de policies nacionals i guàrdies civils. Les mateixes fonts han explicat que a mitjans de març ja s'estaven vacunant els col·lectius essencials, però policies nacionals i guàrdies civils destinats a Catalunya anaven amb retard per suposats problemes de comunicació del cens d'aquests agents per part de la delegació del govern espanyol a Catalunya al Departament de Salut. Quan Salut ja tenia el cens, es va fixar una data per vacunar-los, però va sorgir la recomanació del Ministeri de no vacunar menors de 55 amb AstraZeneca perquè podia provocar trombosi. Aleshores, el departament, dirigit per l'Igualadina, va decidir aturar la vacunació a tots els membres dels col·lectius essencials que tinguessin menys de 60, cosa que va afectar la majoria d'agents policials espanyols a Catalunya. Segons Vergés, aquesta decisió es va prendre seguint els criteris sanitaris. Segons el magistrat del jutjat d'instrucció número 17 de Barcelona, Vergés va participar en la decisió de frenar la vacunació d'aquests policies. Durant una hora, l'exconsellera ha respost només a les preguntes del magistrat instructor, de la Fiscalia i de la seva defensa. Ho ha fet en català, cosa que ha requerit la presència d'un intèrpret al castellà pels advocats de les associacions judicials, ja que són madrilenys. Abans d'entrar a declarar, Vergés ha assegurat davant la premsa que les acusacions dels sindicats i les agrupacions de cossos policials espanyols no tenen ni base ni fonament. Vergés ha rebut el suport de l'actual conseller de Salut, Manel Balcells, i de la d'Exteriors, Meritxell Serret, també de dirigents d'Esquerra Republicana, com Marta Vilaret, i els diputats Jordi Albert, i també de dirigents d'Esquerra Republicana.